Vi, mar i art és la mescla que podem veure aquests dies a l'exposició El vi que bec té gust de mà, del pollencí Joan Bennàsser. La mostra es podrà veure fins al mes de setembre al Museu del Baluard de Palma. Les nostres càmeres l'han visitada de la mà del seu propi autor. Un jove enmig de l'univers fent un brindis al futur és la primera obra de la col·lecció El vi que bec té gust de mà, del pollencí Joan Bennàsser. És la segona part d'una particular trilogia encara inacabada que utilitza el vi i la Mediterrània com fil conductor d'una història social. El vi és un producte que ha anat molt lligat a la vida de l'home i a mi m'ha servit un poquet per fer-ne com una història social. I amb aquesta història social podem obrir el camp de les interpretacions possibles. És una obra pictòrica creada també per ser editada. Acompanyen la col·lecció un recull de 200 il·lustracions impreses en un llibre que reflecten la relació que existeix entre l'autor i el vi. Són dues parts, d'alguna manera, jo que cada dia faig el que vull, jo puc pintar els quadres que vull, com vull i del tamany que vull, m'agrada en un moment determinat veure'm restringit per una temàtica concreta, per haver de cercar uns camins que jo no coneixia. Aquesta explicació el que em fa és obrir finestres. En un moment determinat tend a parlar, per exemple, de Grècia, perquè se parla del vi grec, se parla del vi romà, l'imatge del guerrer com a senyor que hi ha i dels serveis, és a dir, jo pinto coneguent que abans hi ha hagut altres pintures, altres freds, m'adona, com et diria, el temps que me restringeix m'adona com a moltes opcions a ser un pintor nou i a crear-me nou. Segons l'autor, el vi excita la creativitat, és un producte artístic i té el poder de transportar-te. L'obra romandrà exposada al Baluard de Palma fins al proper mes de setembre.